Són 10 de les peces del retaule gòtic de Sant Esteve que es podran veure durant tot un any al Museu de Granollers. Aquestes peces es van vendre l'any 1917 a la Junta de Museus de Barcelona i durant tot aquest temps han estat al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Ara han tornat a Granollers per aquesta nova exposició que serveix de pas per explicar els inicis del segle XX a la ciutat. I en fer-nos reflexionar sobre una part de la història de Granollers que està relativament poc treballada. Hem treballat molt. S'ha treballat molt doncs, a la dècada dels 30, els 40, el franquisme, però s'ha treballat poc al primer terç del segle passat. És una invitació a conèixer-nos. Per aquest motiu, la mostra es divideix en dues parts, una que explica el Granollers dels primers 30 anys del segle XX i l'altra, la dels retaules, amb la silueta de les finestres de l'hospital entremig. Aquesta metàfora serveix per vincular les dues parts, ja que la venda del retaule es va fer per poder pagar part de les obres del nou hospital que s'estava fent a la ciutat. Una venda que, sense saber-ho, va permetre salvar aquesta obra de les flames de l'any 36. O sigui, ara podríem estar tots lamentant-nos de que, oh, que hem perdut aquí una obra d'art fantàstica de Granollers. Bueno, si no l'haguéssim perdut el 1917, segurament l'hauríem perdut el 1936 i de forma irreparable. I ara ho podem tenir aquí. La mostra s'inaugurarà aquest divendres al vespre i es podrà veure durant tot un any.